Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, aquesta moció ja la vam anunciar el plenari passat, quan tant per part de l'oposició com per part del govern va haver una mateixa proposta, malgrat que finalment no s'hi va arribar a una unanimitat, en l'interès d'aquest plenari per evitar els desnonaments i apostar per la vivenda social. En aquell moment jo deia que era tan senzill com, entre altres coses, signar aquesta iniciativa legislativa popular. Aquesta proposta no és una proposta d'iniciativa, és una iniciativa cívica, però creiem que l'Ajuntament de Vila-real havia d'adherir-se. I molt més veient que en l'anterior plenari els 5 partits estàvem d'acord i els 5 partits apostàvem per anar en aquesta línia. Malauradament, els últims anys, aquesta proposta el govern anterior no la va acceptar a Madrid, el govern de Rajoy tampoc, certament ha sigut molt més hàbil i ha ficat blanc sobre negre una obvietat, i és que si el banc i el client arriben a un acord podrà haver un pacte. I per tant era una obvietat, però han sigut molt hàbils i per tant ara quan se parla del tema dels desahucios trauen pit i diuen no, és que hem fet això i per tant, vull dir, però ja està, vull dir, se queda ahí. Entonces nosaltres creiem que en la que està caient, y ven por ejemplo avui, la prima de riesgo española supera por primera vez los 500 puntos, Bankia se hunde en su regreso a bolsa, Bankia insiste en que no devolverá los 19.000 millones del Estado, perquè damunt molt xuleja, com tot era públic, dic, vaig a buscar un periòdic que no siga des que a mi m'agrada llegir, com l'ABC, Bankia, el rescate más caro de la historia de España, 23.465 millones d'euros. Si no dic una xifra igual en cap notícia és perquè, com el senyor Rajoy no ho ha aclarit, cadascú pensa una cosa. I per tant, des d'iniciativa creiem que hi hagi diners per a rescatar un banc com Bankia, un banc que va fer, entre altres coses, acabar amb un instrument tan necessari al País Valencià com són les polítiques econòmiques. Si hi ha diners per això, ha d'haver diners per altres coses. I per tant, nosaltres hem fet una gràfica, si l'encontre, i diu els diners que ens hem gastat rescatant un simple banc i els diners que ens haurem gastat rescatant a les famílies que han perdut els desnonaments. Així se veu molt més clar, rescatem persones. Ajudes a Bankia, 24.465 milions. Avalar la hipoteca de les 166.716 famílies que han perdut la casa entre el 2008 i 2011, 18.778. Era tan senzill com això. Per tant, si hi ha diners realment per poder rescatar Bankia, que és una banca privada i que, per cert, quan anava tot bé i guanyaven diners, no donaven molt, no crec que digueren papá Estado os damos dinero, en aquell moment no feia falta, libre todo el mercado, en canvi quan la cosa va mal criden a papá Estado perquè rescate. Per tant, des d'iniciativa creiem que si n'hi ha diners per a una cosa, n'hi ha diners per a l'altra. I creiem que la política al final és gestionar i tenir prioritats. La nostra prioritat són les famílies que no perden les cases. La prioritat d'altres, o fins ara així ho han demostrat, és rescatar Bankia, la gran apuesta econòmica del Partit Popular. I per tant, simplement, no me faré més llarg perquè estic convençut que anem a aprovar-la per unanimitat, perquè dubte molt que alguna persona estiga a favor de que quan una persona perd el pis hagi de continuar pagant. Això jo imagino que ningú s'atrevirà a votar que no perquè no m'entraria a mi en el cap. I a més, vull dir, quan te furten el pis és perquè no pots pagar. I li diuen, no, te furta el pis però has de continuar pagant. Però és que n'hi ha un detall que potser algú no s'ha donat compte. És que quan te tiren has de llogar alguna cosa. I per tant has d'estar pagant una hipoteca d'una casa que t'han furtat i pagar un lloguer d'una casa que no pots pagar. I per tant és furtar l'esperança de les famílies i de les persones. I per tant, simplement això, demanar el vostre vot favorable, adherir-vos a aquesta iniciativa legislativa popular i crec que així l'Ajuntament de Vila-real d'una forma unànim donarà suport i donarà allò que la gent al carrer està demanant. Moltes gràcies. Moltes gràcies.